Hola, molt bona vesprada. Com estan? Com a la setmana? Molt bé. Nosaltres ja tenim ganes que a aquest moment per acceptar el test de magasin Telesafor perquè esperem que els agraden els temes que posem damunt la taula. I avui anem a parlar d'un assumpte, d'un projecte interessant que relaciona el turisme i la joventut. Estem en una zona turística de primer ordre eh, que atrau milers eh, de visitants i turistes i cal treballar qüestions relacionades amb el turisme. Exactament el projecte du per nom «Por un turismo de emociones jóvenes». En definitiva, resumint eh, ve a ser treballar qüestions eh, tot per aconseguir un turisme saludable eh, que implica a molta gent i joves, en aquest cas, del Col·legi Los Naranjos de Gandia. Els presenta als convidats, a les convidades que s'acompanyen, per a conèixer al detall el treball que suposa en aquest projecte, en el qual està implicat el Col·legi de los Naranjos des de fa, crec que són tres anys, i sin de dubtes. Ens, amb nosaltres està la presidenta del Col·legi de los Naranjos, Rosa Maria Fernández. Rosa Maria, molt bona vesprada. Bona vesprada. Eh, I ha vingut acompanyada eh, com a representant de l'alumnat eh, implicat en aquest projecte, que participa en aquest projecte, Maria Morant, estudiant de quart d'ESO del Col·legi de los Naranjos. Maria, bona vesprada. Bona vesprada. I per a completar eh, i sobretot fer parar més atenció a la, a la importància de treballar aquestes qüestions en la gent jove, ens acompanya la psicòloga del Col·legi de los Naranjos, Carmen Puig. Carmen, bona vesprada. Hola, bona vesprada. bueno, jo he dit eh, el projecte per un turisme de d'emocions joves són tres anys, no, veritat? No m'ha faltat la memòria. Tres cursos portem ja, sí, uh -huh. efectivament. I quan parlem d'aquest projecte per un turisme de d'emocions joves, jo sé que el nom és més llarg, eh, jo vaig a resumir, però de què estem parlant? De quin projecte es tracta, Rosa Maria? Es tracta d'un projecte que intenta eh, posar de relleu que la joventut no és la que els eh, mitjans de comunicació solen donar com una joventut eh, de borratxera, un poc desenfrenada, d'excessos, sinó que n'hi ha una joventut eh, que el seu temps d'oci eh, l'utilitza de manera sana i eh, eh, plenament conscient i amb diversitat d'activitats, totes elles molt Mol naturals i molt interessants. Per estem parlant, jo he resumir de turisme sostenible i saludable, que són dos conceptes fonamentals per a dur una vida implicada i en una qualitat de vida, digna, no? Efectivament. Ells doncs, han començat a conèixer més Gandia i el seu entorn fent unes rutes d'emocions que tenim en una aplicació que es diu ti i han conegut Gandia d'una altra manera eh, i la presenten també d'aquesta manera a la joventut i a tota la societat gandiana i als turistes que volen vindre. Que en són uns quants, la veritat, i ja que inculcar aquests valors des de, des de la destinació turística. Eh, Carmen, com a psicòloga del, del col·le de Los Naranjos, suposa que encantada en aquesta iniciativa perquè és important no? inculcar, treballar aquests valors eh, saludables de sostenibilitat en la gent jove, que és en qui s'ha de començar a treballar no? per a aquest futur ja adults eh, conscients d'aquesta importància. Sí, realment és, és molt important. En l'escola intentem treballar des de l'emoció perquè allò que, que té emoció fa que t'impliques i que ho aprengues mm. d'una altra manera. La iniciativa Ix dels nanos de, l'alumnat de que diu, és que nosaltres no som això que, que mostra la televisió, sí, la premsa, nosaltres som diferents, no? I es planten i diuen com poden canviar aquesta imatge? I són ells mateixos els que, els que diuen prou, no? I, i més quan tots els col·les implicats en, en, el projecte són col·les que vivim a la costa i que tenim algun tipus d'etiqueta. Mm. Eh? eh? Maria, com a jove, en aquest cas, representes a tot l'alumnat de Los Aranjos que participa en aquest projecte de, per un turisme de d'emocions joves satisfeta en estar implicada en una iniciativa com, com aquesta? Sí, molt satisfeta perquè és un projecte que ens ha agradat molts a tots i que ens ha donat l'oportunitat de, de mostrar una altra cara nostra. Mm. Clar, perquè estem parlant de, de jove, de turisme, d'oci, i tu eres conscient, Maria, de que moltes vegades en aquesta relació d'oci i jove la imatge que es dona, el que estava comentant Carmen, en alguns mitjans de comunicació o en algunes notícies es dona una imatge un poc que, que no s'ajusta a, a la realitat, tu eres conscient no? que cal treballar per a trencar esa, esa imatge. Sí, cal treballar i nosaltres hem fet rutes i per Gandia, culturals, coneguent la nostra cultura, que no tot és, com ha dit Rosa Maria, borratxera i sí. coses així, no? Mm. Anem a parlar eh, de com, com arranca tot. Aquesta implicació del Col·legi de los Naranjos en aquesta iniciativa, eh, com sorgeix ese, ese matrimoni amb aquesta implicació? Nosaltres ja portàvem temps, com també ha dit Carmen, treballant el tema de les intel·ligències múltiples, el tema de la intel·ligència emocional, i aportant tot això als currículums i intentant donar les classes d'una altra manera, i ¿no? anar de cara a l'alumnat eh, també amb unes altres actituds i en un congrés d'educació d'innovació educativa vam conèixer el grup que estava començant a treballar el projecte de turisme d'emocions joves i com també teníem un mini projecte de turisme que estava just, just, just acabat d'acetar vam voler cohesionar tot i entrar en aquest projecte que tenia com a més, més impronta i també es podia difondre més i podia arribar arribar a molta més gent, no quedar-se reduït al nostre centre, sinó col·laborar, fer un projecte col·laboratiu, intercentres, per cert, són nous centres de la comunitat valenciana, públics, concertats i privats i han tingut convivència entre ells. Ah, hi ha una relació entre tots els centres participants. A més, això és intercanvi d'idees, d'experiències que també enriquís, no? Moltíssim, és molt enriquidor. El dilluns mateix anirem, a, en aquest cas, al Col·legi López de Vega de Benidorm, s'ajuntem allí els centres, els representants de, de l'alumnat, que va variant, evidentment, no portem sempre els mateixos, i anem a preparar, pues, avançant una miqueta, la propera ponència que anem a fer, que és en l'IMAT, el l'1 el d'abril, és un congrés d'innovació educativa i serà en l'hotel Les Arenas de València. Una experiència més que enriquidora, no? Molt enriquidora. De fet, ja hem anat el curs passat a Eduquetin, eh, a València també, també hem anat a, a Benidorm, en juliol, a un congrés d'escoles de la UNESCO i també hem fet una presentació a cada ajuntament de cada ciutat implicada. En concret, nosaltres, si segon dia, a, a l'Ajuntament, el curs passat, va ser molt important per a ells, molt emocionant. Jo no sé, eh, Carmen, en aquest cas, com a psicòloga, els joves i les joves eh, de Los Naranjos es deixen dur? Eh, cal eh, agafar-los de la maneta un poc, establir-los pautes, eh, o posar-los damunt de la taula... Eh, la teoria, diguem, per dir-ho d'alguna manera, per a què sàpiguen un poc per a on anar. Clar, pensa que és un projecte que és d'ells. Sí. Aleshores, els vam explicar que com a col·le havíem implicat i ells, des de la emoció, expliquen els llocs de Gandia que li s'agrada. No? Per exemple, la placeta dels Colomets. Pues és un lloc que li dona tranquil·litat, que els, que els fa que es reunisguen, el mirador del Serpi se els dona pau i des d'aquesta emoció ho van explicar. No havien tutoritzat res, realment, és que així, d'ells, eix, eren ells els que proposaven els punts, el eh, que li s agradava, el que no, el Palau d'Esborxo, eh, no sé, ara, Maria, rutes de senderisme també han fet, mm -hmm. i, i, i ha sigut fàcil, però perquè són els jocs on els nanos es, es reunixen i pensa Clar, que... que, que Estan que... Es familiaritzats. Clar, i pensa que és... Està pensat per a quan la gent jove ve així que tinga un lloc o tinga una ruta turística de joves per a joves. Mm -hmm. Aleshores, sí. és és fàcil per a ells, no? I, i, i el llenguatge és el que utilitzen ells, Clar. i ara pues, estem traduint tot també al francès i a l'anglès. Uh -huh. Està en valencià i en castellà, de moment en Geomenta tenen l'aplicació, i estem traduint-ho, que ho estan traduint ells. Perquè... També una miqueta ampliant un poquet les rutes, les, sobretot les rutes naturals, perquè els monuments pues, un poquet estan més controlats, encara que ens falta algun, com per exemple la, la torre de que està d'enfront de l'Escola Pia i algun, algun altre monument que no, no és tan reconegut, però també cal posar-los en relleu. Però, sobretot, volem fomentar les, les sendes naturals. Com també tenim al col·legi un cicle esportiu, ells estan també col·laborant de, de bon grat, contentíssims de participar en, en algo que forme part de tot el col·legi, eh, amb alumnes també més xicotets, que d'alguna manera ells se senten un poc, no sé, mentors. L'espai, no?, per a que siguin futurs implicats. Sí, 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 sí. mentors. I, I estan fent moltes rutes de sendes naturals, com la Marjal, eh, la Cova del Parpalló, eh, el Montduber, i, i, un llarg etcètera. El sender dels eucaliptus, no? que és tan xulo i, sí. i, que tan poqueta gent coneix, sí. també l'han fet, a, és, és això que, com és d'ells per a ells, jo m'imagino, jo ara acabo de, de viatjar, si haver tingut un, una ruta de joves per a joves, segurament que el meu fill adolescent m'hauria dit «Mama, jo vull que anar així, que diuen que és superguai». Els joves fan cases joves, clar, més que els adults, no? Clar. En aquest cas és aprofitar aquesta sinergia perfecta. Exacto. Clar, eh, ja estem en, en, en algunes rutes, eh, alguns elements eh, importants que formen part de, com a aquestes rutes, però Maria, comenta'ns eh, un poc què és el que com a joves el eh, que vos interessava, per què sou interessat eh, per a incloure en este, en este projecte? Mm, ens hem interessat tots pues, perquè pensàvem que tenien que canviar com la nostra imatge i la veritat és que ha sigut una experiència molt xula perquè hem anat a molts llocs de Gandia, a llocs que nosaltres ja coneixíem perquè quan nosaltres fem les nostres quedades pues, anem a aquests llocs i des de les nostres emocions, pues hem posat el que sentíem uh -huh. per a que altres joves quan vinguin a Gandia, pues que vinguin amb, amb nosaltres, amb sí. Però jo, per exemple, eh dels que més, mm. si tingués que triar 5 o 6 dels que més a mi el posaria ser aquesta ruta saludable. Sí, a mi el que més m'agrada perquè és on sempre queden els meus amics, és el mirador del Serpis. Uh -huh. Allí sempre quedem i també pues, està l'Ajuntament de Gandia, la Col·legiata, pues, hi ha llocs que, als que sempre anem i està guai dir a altres persones que que estan convidats, escolteu, que això vinguin. Això ho tenim així i val la pena uh -huh. eh, conèixer-ho, visitar-ho i disfrutar-ho, que és en definitiva un poc del, del que es tracta. Eh, Acaba de nomenar el Mirador de Serpis, és un espai que el tenim al centre de la, de la ciutat, eh, que qualsevol turista que vinga segur que passa per allí, el té ahí eh, i és una imatge, és un espai obert que és, eh, que és meravellós no? i és això, posar un valor i de jove a jove dir, escolteu, que això està ahí i dius, ostres, ho diu un jove haurem d'anar, no? Sí. I no hem oblidat tampoc el port, veritat, Maria, eh, la platja, eh, la platja de l'Auir, totes aquestes ja zones són molt importants perquè Gandia és, és Gandia i és el port i és la platja, és una ciutat oberta sí. al Mediterrani. Hi ha molts, molts elements, molts paratges, espais naturals i, de, i edificis patrimonials que val, val la pena aprofitar. Eh, abans d'acabar, estem ja a punt d'acabar, eh, però eh, tota aquesta qüestió es porta a parlar també del Senat. Vull que m'ho comenteu també per què què té que 볼 el senat en, en tot això Bé, si eh, volem fer, tindre una veritable repercussió, no podem quedar-se en un moviment i unes manifestacions i, i una ruta que es, està plasmada i queda per a sempre, però eh, no té prou repercussió. Per això hem volgut sempre tindre el suport de les autoritats, primer, eh, per suposat, de, de l'alcaldia, que l'han tingut ràpidament, mm -hmm. eh, el seu suport està eh, en, en molts vídeos testimonials, ens ha donat el, el seu suport. I també eh, després hem anat a altres institucions com per exemple el director de l'Ibam i, i, i algun altre més de conselleria, etc Però vam pensar que si no hi havia un, un projecte de llei, una cosa que realment quedara en el currículum dels joves, no que quedara parlat i després quedara en l'aire i foren només paraules. I per això el, el diputat, el senyor eh, Agustí... Agustí... És el senador... Eh, sí, el Agustí de Almodóvar. dir, si podia ajudar-te, però no controlo jo tots els noms de, del Congrés encara encara, però del Senat ja... Ya... Pues, eh, Agustí Almodóvar ens ha fet el favor de portar la nostra moció de projecte de llei al Senat i hem de dir que això va ser en febrer i no esperàvem un resultat ni tan satisfactori ni tan pronte, tan sobtat, i eh, de 25 senadors, 24 eh, la, van, la van votar positivament. Sí, I el que va votar en blanc va ser perquè en realitat en la seva zona, que és el País Basc, de fet ja està i ja ho fan, doncs no, no ho va trobar necessari, diguem, però és ja un, una realitat. Satisfacció absoluta. I això continuarà, suposa? Sí, sí, sí. Però... Clar, ara pensa que també els grans fan mentoring als menuts, sí. no? I i li s'ensenyen les emocions i clar, al final es fa una sinergia entre alumnes que, que és això que ells estan traspassant i, el, i el projecte continuarà en, en els més menús del col·le i clar, sí. els esperen, no? perquè li expliquen on van, és com poquet a poquet, poquet a poquet eh? Sí, la veritat és que sí és, eh, treballar amb la gent més jove eh, que hi ha d'adults, la veritat és que arriben a aquestes edats i tenen molt clar el, el, respecte al medi ambient, el valor del nostre patrimoni i, i, i això és vendre, vendre la casa nostra i respectar-la, que és en definitiva el que s'ho fet ara, anar posant-se Eses no tenim d'esperar més la veritat és que és un assumpte molt interessant eh, podríem estar així més programes parlant però seguim en contacte perquè la veritat és que es vol fer ressò continuar a fer ressò d'aquesta iniciativa tan, tan interessant eh, que arrossega a col·legis com en este cas el col·legi Los, Los Naranjos Carmen, Maria, Rosa Maria moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres i a seguir treballant Gràcies a vosaltres per donar-nos el fòrum de, de, de deixar la nostra paraula el, el nostre baile. missatge Adeu. Gracias. Pues, el punto final. Ya veo, todo un ejemplo. a este alumnat del Colegio de los Naranjos, que forma parte de esta iniciativa. que El título exacto del proyecto es Por un turismo de emociones jóvenes. Ya veo, es defender, fomentar un turismo sostenible y saludable a través de los nuestros parages, de nuestros zones, del nuestro medio ambiente y también del nuestro patrimonio. Espai patrocinat per Llibreria Ambra. Hola, bon dia a tots i a totes. Estem avui a la Biblioteca Infantil i hem triat un recull d'algunes de les novetats que eixiran ara a partir del mes de juliol per a tots els xiquets i xiquetes que s'acosten a la biblioteca. N'hi ha un tast, una barreja important. Mireu, per exemple, tenim l'últim llibre de Blue Jeans. Va eixir el primer, este és el segon, ja el tenim a la biblioteca preparat per a vosaltres. També a la Biblioteca Infantil es presta moltíssim el cop manga, estem parlant de Naruto, Pokémon, Dragon Ball... I el que estem fent és reposar alguns que ja s'han quedat vellets per l'ús i reposar també els últims números tenim Dragon Ball i tenim també superdemanat fenomen Pokémon. Mireu que té anys, però continua prestant-se i agafant-se pels xiquets, els llibres de Pokémon. També ens trobem en un moment en el que el món dels youtubers triomfa, tant en xiquets com en xiquetes. Tenim Wigeta, tenim els Rubios, tenim Martina... Pues la biblioteca vos escolta i sempre intenta comprar totes aquelles coses que a vosaltres vos agraden. També hem incorporat al fons tots els últims llibres de el youtuber Uigeta, un èxit increïble. Aquells que no els conegueu podeu començar-se i acostar-se a la biblioteca i provar. També tenim Conno, la diversió de Martina, que ja va per el sisè número de la seva col·lecció. Mai es trobareu a la biblioteca, perquè Perquè sempre estan prestats. Però sabeu que a les biblioteques podeu reservar els documents. I a més a més, important, juliol, agost i setembre, el préstec dels documents és un mes molt important. Continuem, mireu, és temps també de que els xiquets, aquells que els agraden els ordinadors, puguen utilitzar-los, ja hem acabat els exàmens, tenim temps d'esplai, i la biblioteca ha adquirit un llibre que és per a com dissenyar jocs amb Scratch, que és un programa molt senzill fet per a xiquets i xiquetes. També el teniu a la biblioteca. Mireu, altres llibres que s'utilitzen molt, que els xiquets es gasten perquè se ho passen molt bé, els llibres de Busca, Busca, n'hi ha una col·lecció d'Usborne, que és esta que teníem en el zoo, a la selva, pues hem adquirit l'últim, Busquem en el mar, que millor que a l'estiu que buscar cosetes al mar. También me incorporad mireo durante todo el año estén enfermo en visitas escolares y en esas visitas conté y enseñemos libros que durante el año no pueden prestarlos porque es continuo el número de coles que se a la biblioteca, pero ahora sí, tenemos uno que leen contamoltísimo, que se anomena... Contemos 5 ranas de Mena. És un llibre super super divertit. També i ho vam parlar ja en la tele en una, en una altra intervenció anterior, vam parlar de la contaminació del mar. Pues tenim a la biblioteca un llibre super interessant que es diu Un mar de plásticos. Es un libre que no deja indiferente a ninguno, que parla sobre la contaminación, sobre la famosa tortuga cacahuete que estaba envoltada de plásticos, ¿vale? Un libre muy recomendable. También la biblioteca está adquiriendo una colección que habla sobre libres de... Dones, Ana Paulova, Coco Chanel, Goodman, un montón. Les biografías. Es un otro tipo de relato que espero que también os agrade y que el podéis trobar a la biblioteca a partir del mes de Churiol. una altra col·lecció que també entra a la biblioteca. Mireu, este llibre de Oliver Jeffers, un gran escritor i il·lustrador, m'encanta. I sabeu per què m'encanta? Perquè és un llibre que parla sobre el lloc on viviu, sobre el planeta Terra, on estem, què fem, com som. Mai, jo quan el vaig llegir, no m'havia parat a pensar mai realment com presenta Oliver el lloc on vivim i la importància que té aquest lloc i com el tenim que preservar. El Chico de las Mil Almas, un llibre superaconsellable per a públic juvenil. Recordeu, Biblioteca Infantil i Juvenil podreu trobar per a aquest estiu, per als xicots que ja han acabat en els estudis, moltíssimes col·leccions que de segur vos agradaran. Jo vos convide a que s'acosteu, a que vegueu tot este material i, si no, altre material que ja està als nostres prestatges esperant-vos. Moltíssimes gràcies. Llibreria Ambra ha patrocinat este espai. En el test de Magazine Telesafor ens agrada cuidar la nostra imatge, ens agrada vestir bé, per això confiem plenament en el grup Dimendi. Ja saps, en el carrer major trobaràs eh, Dimendi i TN5. En Dimendi, per exemple, per a elles es pot trobar línia de vestir jove per als teus esdeveniments i els moments especials. Així trobaràs tot el que busques i, sobretot, el que més t'afavoreix i també així en Dimendi per a ells trobem les millors marques com és Guess o Marciano en exclusiva, però en Dimendi no només roba per a ells, també per a nosaltres, els homes. I nosaltres també, així, en el grup Dimendi, trobem la millor qualitat i els millors dissenys. Per exemple, per a aquests moments tan especials, podem trobar els millors trages de les millors marques, per exemple, Antoni Morato i Torego i Novoa. I per a fer la compra més fàcil, així en el grup d'imendi, al carrer major, quan fas la teua compra... Eh, exigís el teu tiquet, te'l donaran el tiquet per a que tisca gratis l'aparcament en els parcs subterranis de Serpis i Prado. Així si és que no tens excusa per no acudir a Grupo Dimendi. Així si trobaràs el que busques, la millor qualitat i tot amb un assessorament professional Grupo de en el carrer major Dimendi i TN5.